¿Cómo acabé así el otro día? Te lo cuento. Uf, el dia que m'espera avui. Què tinc que fer? Entretindre amb les històries que guarde ací dins a tots els xiquets i xiquetes d'un col·le, des d'infantil fins a sisè de primària. Anem al lío. Primer que tinc que fer? Canviar-me. Vale, ja tinc la roba de feina ficada. Anem al lío, que ve el primer passe. A veure com va. Primer passe superat. Que bé que s'han portat tots els xiquets i xiquetes de 5è i 6è que eren ara. Ara venen els més xicotetes d'infantils. Vaig a veure que tinc una amiga, una tortugueta, que va a contar-li la seva història. Vale, ja han vingut els més xicotets a escoltar les històries d'estos dos i anem a continuar per un altre passe. Vaig a pegar un mosset, que me conviden a Mona. Tercer passe fet. Vinga, que queda uno. Últim passe superat. Me'n torne cap a casa amb el cor ple d'estima. Gràcies per haver vingut a escoltar les meues llegendes valencianes. I ara, a per més aventures.